Només fa escassos mesos que la Unió Europea és conscient de que n'hi ha un conflicte a Síria i des d'aquest moment, que ja he dit que fa escassos mesos, ha sigut incapaç de prendre ninguna decisió i en el cas de l'estat espanyol encara és més greu perquè han arribat a l'estat espanyol només 12 refugiats, cap a València, malgrat que està tot preparant en Xàtiva, som ciutat refugi, des de la conselleria també s'ha dotat ja de mitjans, s'ha coordinat amb les diputacions i els diversos ajuntaments, inclús es va proposar un vaixell per a poder portar refugiats. Totes aquest tipus d'accions han sigut denegades perquè no compten amb el beneplàcit de la Unió Europea ni tampoc de l'estat espanyol, que tampoc exigeix davant la Unió Europea que es prenguen mesures. La col·laboració, per tant, s'ha oferit des de tots els àmbits i els refugiats segueixen morint tots els dies a les costes i a les platges de Grècia. L'últim d'Esposair. I les xifres, és veritat que són estadístiques, però cal recordar-ho, 12 persones d'Esposair. Moren tots els dies en les costes de Grècia persones, però ja no ocupen la primera plana de periòdics, ja no ocupen la primera portada, ni són la primera notícia del telediari. Aquests oferiments que s'han fet crec que han d'anar més enllà del que és el propi problema sirià i hem de recuperar la dignitat de la cooperació i la solidaritat internacional que ens van llevar els darrers anys. Aquesta indignitat que existia des del govern valencià respecte de la cooperació internacional, que ens feia i ens fa avergonyir-nos a tot, crec que s'ha de recuperar no solament amb els refugiats sirians, sinó amb tota la població de països a la que no li arribava la cooperació internacional després del saqueig. Volem recalcar que Europa ha d'adoptar un model solidari de resolució de conflictes perquè si no, no pararan d'haver morts inútils dia rere dia. Per tant, nosaltres què podem fer? Què podem fer? Podem seguir exigint a Europa i al govern central que treballe ja i que posa les mesures per a que els refugiats puguen arribar, com ja tenim previst als nostres ajuntaments, com ja té prevista la Generalitat Valenciana, com tenen previstes la Diputació de València i la Diputació de Castelló. I a més hem de seguir treballant en una línia fonamental, que és la formació. La formació no solament dels ajuntaments, també la formació de les ONGs i una correcta distribució dels diners adreçats a la solidaritat. Com no podia ser d'altra manera, nosaltres estem d'acord. Crec que és imprescindible seguir recordant que el conflicte sirià continua, que existeixen altres conflictes al món i que nosaltres com a europeus estem vulnerant el dret internacional dia rere dia.